Anem una mica més enrere. Anem una mica més enrere. Vostè va començar al cinema fent de meritori de secretari de rodatge, sí senyor. Després, secretari de rodatge. Sí senyor. Després, co-guionista. Ajudant de direcció. Ajudant de direcció, supervisor, codirector, director, productor... De tot. Ho he fet tot. Ho he fet de tot. Has de fer d'actor. Has de fer d'actor, que sóc una merda, però que surto en alguna pel·lícula fent d'actor, sí. Vostè va estar present en la primera pel·lícula que es va rodar en 3D, en 3 dimensions. Sí, el Lago de los Cisnes del Rovira Valeta no solament està present, sinó que ja ho feia tot jo. Jo era l'ajudant de direcció, jo era el cap de producció, jo era tot. El Llac dels Cisnes, que vam rodar en una setmana al Liceu i al Parc de la Ciutadella. Sí, vaig fer Cubal a Los Haces Buscan la Paz. La expectación es enorme. Faltan pocos momentos para que los equipos salten al césped. ¿Animado, Laszlo? Dispuesto a todo para ganar. Lo importante es que marque el equipo, no importa la persona. ¿Cómo está su situación con la FIFA? Es un jugador español fichado en regla. ¿No surgirá ningún problema? Por mi parte no, ya he jugado otras veces. Y 11 pares de botas. Es prodigioso el cambio operado en Arizo durante el descanso. Parece otro hombre. Ahora es él quien avanza nuevamente hacia el área azulgrana. En peligrosa internada. Salva el acoso de Gonzalvo. Se va hacia la puerta. Lleva la pelota pegada a sus pies. Cambia largo al extremo. Recoge Toñi, centro templado. Remata Ariza de cabeza. Ha sido un momento de gran peligro para la puerta del Barcelona. No parava de treballar. No parava de treballar. Y de pronto un día el Alfonso me toca y digo, oye, te voy a dar una buena noticia. Bueno, pues dámela. Digo, pero después te arrepentirás. Dijo, bueno, digo, te voy a proponer que dirijas. Y coño, no sé qué es plan remés, quiero dirigir. Digo, sí, pero si te digo qué película vas a dirigir. Digo, ¿qué película? Digo, ¿te acuerdas que el guión tan malo que... Hombre, no me... Sí, ja veràs. I m'expliquen tota una història. Total, que vaig acabar dient que sí, i vaig fer jo mateix, que no m'agradava, vaig fer tot el que vaig poder. De la primera pel·lícula que vaig dirigir, trobo interessants les seqüències del protagonista perdut i deambulant per Barcelona. M'agrada especialment la sensació de soledat que ajuda a crear la música d'oboe gairebé ofegada pels sorolls de la gran ciutat. Doncs jo em vaig trobar que així com jo portava una sèrie d'anys treballant i sempre treballant i molt ben pagat, havia dirigit, ningú m'oferia res de dirigir, vaig mirar, vaig veure que no vaig pensar, bueno, mira, intento anar a Madrid a veure què passa. Tenia contactes, tenia gent, me'n vaig anar a Madrid amb tanta sort que a Madrid vaig muntar la Rana Verde. Rodant la Rana Verde recordo d'una manera entranyable la complicitat amb en Félix Fernández, l'actor que interpretava l'alcalde de Cimera de los Infantes, convertit en paradigma de Francisco Franco, el dictador. Ara pot semblar ingenu, però l'any 1957 era provocador i fins i tot perillós. Nuestra ciudad experimenta hoy un gran dolor. Sufre en la carne de sus mejores hijos, de sus virtuosas mujeres y de sus más nobles ciudadanos una pérdida irreparable. Clemente González, ese hombre que era como la encarnación y el símbolo de esta noble ciudad, ese hombre que ha sido como un padre para todos nosotros, ese hombre al que hemos tenido de alcalde durante 25 años. I amb la Rana Verde vaig comprar una productora i vaig venir aquí a fer el pel·lícula. Jo començo el rodatge, porto una setmana rodant amb el Rodero
I la segona setmana ja havia de començar a rodar amb el Vilar. I m'arriba el Vilar. El vaig esperar a l'aeroport, molt bé, hola, tal, i venint cap a Barcelona, al cotxe, em diu: yo te voy a hacer un intérprete un inspector. Digo, no, tú no haces el inspector. ¿Cómo? Tú no haces el inspector, tú haces de lis. Ah, yo este papel no lo quiero hacer. Tu has firmat un contracte. Bueno, hi ha un merder, porto una setmana rodant amb l'altre. Ara no el puc canviar. El seu representant li diu: escolta'm, nano, tu hi ha un contracte firmat, o sigui que ell per collons s'ha de quedar i ha de fer la pel·lícula, però ho fa de mala hòstia. I llavors començo un rodatge amb ell de mala hòstia en què ho discuteix tot, però anem fent i anem fent. Es algo desconcertante, como cuando se mira un tablero de ajedrez. A ratos parece que los cuadros son negros sobre fondo blanco, y a ratos parecen blancos pintados sobre un fondo negro. Per a mi, aquesta pel·lícula serà sempre El Inocente, la novel·la del meu amic Mario Lacruz. Aquest Inocente, interpretat pel meu enemic Antonio Vilar, escapa i fuig de la policia, però no sap de què, impulsat per un sentiment de culpabilitat que el fa sospitós. Les coses es van posant malament i quan portem 3 o 4 setmanes de rodatge ens anem a rodar a Tarragona. El dissabte estàvem rodant al port i quan comencem el rodatge em diuen: el Vilar ha agafat un tren i ha fotut el camp, o un cotxe, ha fotut el camp a Barcelona i de Barcelona se'n va cap a Madrid. O sigui que et quedes, què fas? Home, ara tenim el preparat, rodem amb dobles. I llavors tots els planos del final estan rodant en planos generals, que fa molt maco. Dóna la punyetera casualitat que aquella setmana el Sancho ve a Barcelona a buscar diners per pagar la gent el dissabte, em va arribar i em va dir: no tinc ni un duro. Vam pagar alguna compte que vam poder, alguna compte de restaurant, i a més jo anant firmant xecs en fals. Dic: i escolta'm, aquest xec no és fals, però ja te'l cobriré. Sí, i ens en vam anar. Em vaig fotre amb un merder de cal Déu. El Vilar va anar a Madrid, em va posar una denúncia al Sindicat Nacional de l'Espectáculo contra mi com a productor i se'n va anar a Lisboa. Llavors el sindicat em va dir: escolta'm, tens un crèdit sindical, nano, i aquest t'ha fotut una denúncia, això ho hem d'arreglar. Ho hem d'arreglar perquè jo ja sé el que estàs fent i tu el que estàs fent és el que fa tothom, però els altres no els denuncia i a tu t'han denunciat. Vaig trobar un abogat molt maco, per cert, era un feixista, però que em va ajudar molt amb els abogats del Vilar. Total, que els vam mig enganyar i es va firmar un pacte. I es va reanudar el rodatge. Amb l'última setmana de rodatge, que jo ja rodava al Vilar, ell va descobrir que l'havíem enganyat. I vam acabar a hòsties, al carrer, a la nit, en un carrer de Madrid. I llavors ja va desaparèixer. A pel·lícula acabada, l'altre pensava, em va fotre un plet, em demanava 2,5 milions de pessetes d'aquella època, no? Es va celebrar el judici i al final vaig quedar absolt, no li havia de pagar res. O sigui que el jutge, noi, es va portar de puta mare amb mi. Com han canviat els jutges, Exacte, ja els voldria ara. Han canviat, Exacte. Una escena que hi ha de la princesa Cantacucena, la protagonista, amb el nom, i l'Antonio Vilar. Una escena dels dos. No en tenia a cap dels dos. Ara... Exacte, el vidre. Aquesta seqüència serveix per explicar què ha de fer un director quan ha de rodar una escena important i no pot disposar dels dos protagonistes. S'inventa un secundari que escolta el diàleg d'amagat.
Perdóname, Victoria. No era mi intención venir a alborotar vuestra casa, pero ya me marcho. ¿Pero qué sucede? La policía me ha detenido. Sospechan de mí. ¿De ti? ¿Por qué sospechas? Por la muerte de tu padre. Eso es absurdo. ¿Y por qué dices que te han detenido? Sí, me han detenido esta tarde, pero me he escapado. ¿Que te has escapado? ¿Por qué? No sé cómo explicarlo. Cuando vi llegar el coche de la policía no me sorprendió. Era algo extraño. Tenía el presentimiento de que iba a suceder. Pero todavía me sentía dueño de mí mismo. Jo vaig aconseguir fer una pel·lícula bastant bona.